Doncs ens trobem un any més aquí amb aquesta 14a edició de la cursa solidària Ciutat d'Esplugues, on l'Ajuntament d'Esplugues i l'Hospital Sant Joan de Déu sumen forces per córrer pels petits valents. Hi ha molta gent i m'agrada molt que sigui solidari i que cada any ho fem. Ens ho passem molt bé, és una experiència genial i que al final va fer una cosa que és realment important. Jo us animo a tots a participar i us ho passareu molt bé.